Vicente Jimeno Moreno. Vicente el Pollo. Anant a escola ja se treien noms, si no en tenies. I s'heretaven de pare, passaven al fill. El dia 6 d'enero del 1930, un pare era llaurador, a Jornal. I estiguent en València, hi havia una llaneria, i ens feien matalaps, matalaps, a mà, us cosien. I la llana, quan tu se casava, comprava llana d'esborregos, casquilaires d'esborregos, i la feien, i ja ven les xiques, pues, tela baix i tal, jo, mon pare cosia. Em cosia això, que s'ha ensenyat d'això. Anava a les cases, perquè això té un espai, i ell s'assentava en terra, portava un coixí, s'assentava i cosia. Quines ferramentes duia son pare per això? Pues una agulla, dos agulles, això, i després un palo, així com el garrot, i un altre més llarg, de metro i mig, que portava una curva així, i li pegava així, i aguantava la llana, i en l'altre palet li pegava la llana i el palet, i es posava a la gorrina. Quan estava la llana, entonces ell escampava, i en acabant, els matalaps d'antes també tenien dos ulls baix i dalt, i passava una veta, perquè la llana no se n'anava tota per allà i tota per així. Jo m'ensenyi de barber. Uno, si ensenya de barber, que jo, si no hagués sigut barber, en guerra m'hagueren mort, perquè anava a anar a la guerra i se n'anà al frente de Teruel. I ell, i a lo millor el frente estava allà en Turís, i ell estava així afaitant, no? I ell no agarra mai ningú fusil, afaitant a la gent i això. Entonces s'afaitaven tots en la barberia, el 90% barberia, es afaitaven tots per la barberia. Hi havia algú que s'afaitava, però molt poquets. Passaven tots per la barberia, que avui dies, i molt tots vegades al dia, a la setmana. Si ven aixina un, aixina un monyo aixina llarg, que els barbers estan de huelga, uns de Catarroja, este Rafael Cànovas Ribes, comprar-se un terreny on està la ximenea aquella alta allà, comprar un jo i fer una fàbrica, de tabó. El esforç era tot de fang i de bòveda i pedra i el tabó, perquè allà no se tenia que ficar els xeps ni porla'm. El fumeral ixe té 25 metres, tenia 25 metres. Hi ha 45 millers de tabó. Jo he pujat moltes vegades, jo estava allà sentat recibint el material, la caldereta, i hi havia un altre, un xicot de la meva quinta, era d'ahir de València, feia el fumeral, i hi havia un altre allí, pam, jo li donava la caldereta. Hi havia baix i fuava en la corriola. Quan pujés amunt, el fumeral feia aixina. I diuen que si no es menjava, l'aire el tiraria. I no el tira mai. Ahir sí que gastaren una miqueta de porra i calç hidràulica, que el feien en Bunyol, baix i baix. Jo he anat en el carro, a Bunyol, i carregava tonellà i mitja de porra. Tonellà i mitja de porra en 30 sacs. 20 sacs era la tonellà i tonellà i mitja d'eu. En valencià més que parlàvem d'ací en la província de València. Si te sentien parlar de valencià, ni els amics, parlàvem el valencià, això no se puede hablar, allí en el quartel. Eren el 16 d'abril, movíem d'ací de l'estació Xurra i ara vam capitar en vagons de borreguero, que diuen, però vagons de nenets, portaven l'esplada de la seva maleta. I així érem a les 2 de l'esplada, sí. I aplegàrem allà, a les 10 del matí, a Saragossa, allí, a l'estació de Delícia. Jo pregunto, quants anem, vamos? 400. I tots eren gimenos, para vivir de ilusiones, para jamás separarse. Cuidar amb dos honors, rendirse amb otro respeto, decirse el mejor secreto y amparar en el dolor. Uno al otro sostenerse, por saber que tanta pena, que tan estrecha cadena, es muy fácil de romperse. Muchas gracias.